La veritat és que estem molt contents de tornar així a Fira València, els Pochoves. Sabeu que fa dos anys tingueren que suspendre, evidentment, per motius de la pandèmia, i l'any passat, pràcticament el dia 24, suspendien també els Pochoves i la recol·locarem per tota la ciutat. Així que tornar a la casa habitual dels Pochoves, pues és un goig. Som vora 50.000 metres quadrats d'activitats. Enguany, per part de l'Ajuntament, va dedicat a la missió València, aquesta missió que tenim d'ací a 2030, no? Perquè bueno, hem volgut durant aquests últims anys tematitzar aquesta Expo Jove, i mentre els xiquets i les xiquetes pues, gaudissin de les diferents activitats, pues, vam aprenent sobre coses, no? Sobretot sobre el canvi climàtic. Hem vist aquests dies la temperatura que fa, que no és l'habitual per a un mes de desembre, i així, bueno, pues, mentre van jugant, van fent tallers, van participant en certes coses, van veient musicals, playbacks, obres de teatre, pues van aprenent un poquet que és tot això de la missió climàtica. I la veritat que molt, molt contents, i a més afegim esta vesprà una segona activitat en el Parc Central, que és la central, que inaugurarem també en Paula, que ens ha volgut acompanyar avui per a fer el tall d'honor.